El romànic arriba entre els segles XI i XII i és una manera de demostrar el poder, els recursos que tenen les comunitats locals i les famílies feudals que manen en aquell moment. Hem de pensar que en aquell moment van tots a una, per dir-ho així, no? És a dir, tots els poders, en aquest cas el poder dels senyors feudals, de la família feudal, i també el poder religiós. En aquest cas és el bisbat de Roda d'Isàvena, que té una relació molt cordial i molt estreta, el bisbe, Ramon Guillem, amb els senyors d'Erill. Al segle XI el feudalisme ja s'està consolidant, per tant tenim diferents tipus o tipologies de famílies feudals que van tenint poder, i una d'aquestes famílies és la família dels Erill. Llavors, una demostració d'aquest poder és poder contribuir a les construccions de les esglésies, perquè això era un mèrit com a família feudal i també un mèrit important per guanyar el cel, que això també era molt, molt important per ells. L'art romànic és el primer estil unitari europeu, tenim manifestacions a tota Europa i tenim un exemple molt contundent aquí a la Vall de Boí, perquè és un conjunt de 8 esglésies i una ermita construïdes entre el segle XI i segle XII a la manera del romànic llombard, que és un estil de prestigi. A l'arquitectura tenim la decoració escultòrica, que són els motius que venen de Llombardia, amb la decoració de dent de serra, arcuacions cegues i bandes llombardes, i després els conjunts pictòrics, molt, molt importants. A inicis del segle XX es van organitzar les primeres expedicions per vindre a la zona del Pirineu i redescobrir l'art romànic que creïven o que sabien que hi havia aquí. Amb grans noms com Puig i Cadafalch, Domènech i Montaner van vindre a aquesta zona, van fer les primeres fotografies, els primers plànols, còpies de les pintures amb aquarel·la i van publicar tota aquesta informació, per tant van redescobrir el romànic. A partir d'aquí hi va haver gent que ja s'hi va interessar més a nivell privat, i com que no hi havia cap tipus de protecció del patrimoni, podien comprar el que volguessin i emportar-se-ho a les seues col·leccions. I la decisió que s'acaba prenent és d'arrencar les pintures per portar-les a un museu a Barcelona per crear una gran col·lecció d'art romànic. La tècnica que es va utilitzar és l'estrapo i consisteix en aplicar sobre la capa de pintures una tela impregnada amb cola. Quan està tot enganxat i sec, poden arrencar a poc, rascant per la part del darrere, embolicar les pintures com si fos una catifa i portar-ho a Barcelona o on fos, fer una còpia de la paret, tornar-ho a enganxar i poder-ho exposar al museu, conservar-ho de la forma que volguessin. I per tant, a conseqüència d'això, a les esglésies d'aquí de la Vall de Boí, en general de tot el Pirineu, s'hi han fet reproduccions més posteriorment. El desembre del 2023 comença l'any Taüll en el que estem immersos i és així perquè just fa 900 anys que es van consagrar les esglésies de Sant Climent i de Santa Maria de Taüll. A l'església de Sant Climent, en una de les columnes, es podia llegir que el 10 de desembre de l'any 1123, Ramon Guillem, el bisbe de Roda Barbastre, havia vingut a Taüll per consagrar l'església de Sant Climent i un dia després, l'11 de desembre, a l'església de Santa Maria. Imagineu-vos que havia de ser Taüll, que en el mateix moment es construïen i es consagraven dues esglésies. Doncs el 30 de novembre de l'any 2000, el Comitè del Patrimoni Mundial de la UNESCO decideix inscriure tot el conjunt romànic de la vall a la llista del Patrimoni Mundial
de la UNESCO. Per tant, això per nosaltres va ser, doncs, bueno, quan dic per nosaltres vull dir per tota la Vall de Boí, i jo crec que per tot Catalunya va ser una gran alegria. Clar, qualsevol manifestació artística és manifestació de la teva manera de ser, de la teva identitat, de les teves tradicions, de qui ets, no? I de qui han sigut i de qui seran, no? Doncs els que formen part de la teva comunitat. Per tant, que reconegui de forma mundial, doncs clar, és evident, és un orgull per la gent de Taüll, per la gent de la Vall de Boí, per la gent de Catalunya, jo crec que una mica per tothom qui estima l'art.